D'aquí una setmana em jutgen per manifestar-me al Holi Festival contra la violència policial de l'1 d'octubre. M'han condemnat a 3 anys i mig de presó per haver-me manifestat el primer aniversari de l'1 d'octubre. A mi i a 8 companys més ens acusen per manifestar-nos a Lledoners el dia que els presos van marxar a Madrid. El 19 d'octubre del 2019 em van arrestar a Meridiana per manifestar-me contra la sentència dels presos polítics independentistes. Vaig ser detingut el 14 d'octubre de 2019, el mateix dia que el Tribunal Suprem va dictar sentència. Participava en una manifestació a Mataró. Els Mossos d'Esquadra em van agafar de forma deliberada. La Generalitat dona credibilitat i utilitza muntatges policials per perseguir l'independentisme. Aquest govern és còmplice de l'estat espanyol i el que fa és criminalitzar el moviment popular. El govern de la Generalitat, de Junts i Esquerra Republicana, persegueix, jutja i empresona independentistes. La Generalitat va prometre que es retiraria i no ho van fer. I ara, a més, quan hem presentat el recurs, l'han desacreditat insistint en la meva acusació. La setmana que ve podria ser condemnat a presó per manifestar-me.